Carles Puyol ha venido al Nike Camp y me ha firmado la camiseta. Puyol, m'he sentit molt content al veure el primer cop un jugador del Barça. Ha sigut com un somni fet realitat. Hola Puyol, moltes gràcies per venir. Puyol, espero que l'any que ve tornis al campus Nike. I was like, wow, it's great to see when someone famous signs your t-shirt or something. Puyol, you're just an incredible player. You inspired me so much, and you are just incredible. Thank you so much for coming. It's been an honor to meet you. Puyol, que estic molt agraït que hagis vingut. Gràcies. Hola Puyol, gracias por venir al campus Nike. Eres un buen capitán y espero que te recuperes de tu lesión. M'estaves firmant les botes i la camiseta. Tenia moltes ganes de jugar amb tu. Bueno, para mí el día ha sido muy importante porque estar con un muy gran jugador como Carles Puyol ha sido bastante emocionante. ¡Visca Puyol! Carlos, te quiero y no te olvides que me sigas en el Insta, ¿vale? Avui he estat al campus Nike, he passat un gran dia. L'únic que no he pogut fer com els altres cops que he estat aquí, que ha sigut jugar una mica amb els nois per culpa de la lesió, i és el que més he trobat a faltar, però he passat una bona estona amb tots vosaltres, amb tots els nens i amb tota la gent que organitza.